meravellosa vila museu de Pau Casals, on ell feia aquestes passejades per la platja, on li agradava molt banyar-se. Ens han dit que era un gran nedador. I també dir-vos que els actes no s'acaben aquí, sinó que demà també a les 7 de la tarda al Saló del Tinell de Barcelona hi haurà un concert ofert per al becari de la Fundació Pau Casals, en Pablo Fernández, sí, que oferirà un concert, com dèiem, al Saló del Tinell de Barcelona a les 7 de la tarda. Gràcies, Laura Soler. Per Pablo Fernández, deia ara la Marta Casals. Sí, sí, sí. Oferirà justament aquest concert. Satisfeta amb els actes commemoratius? Estan a l'alçada de la figura del personatge? Bueno, sí, perquè estan fent de tot cor. Però jo, des de fa 40 anys, visualitzo el Vendrell com un centre musical internacional. I, naturalment, sobretot un centre nacional per aquí, per Catalunya, perquè ja hem vist, sí, tant català. Sí. Hi ha molta gent encara que no coneixen aquest museu. I no, aquest museu... El que dèiem abans. I aquest... Hi ha molta gent, de fet. Aquest estiu vaig anar-hi, sí, i em vaig adonar que la majoria de visitants eren japonesos, perquè els japonesos tenen inclosa la seva guia turística anar al Museu Dalí i després anar cap al Vendrell a visitar el museu del Pau Casals. Fotografies, tot el que vulguis, els japonesos típicament, i moltes escoles. Però t'adones que realment els catalans desconeixen molt aquest museu. Sí, i em sap greu. I probablement, i no és perquè no estimin el meu mestre, sinó perquè no han tingut l'oportunitat. Però és que el museu és més que un museu Casals. El museu és un museu de la música, de l'esperit, d'ideals. És un museu que és tot un segle de música. Quan tu entres per aquesta porta i acabes amb les Nacions Unides, tu veus un segle de música i d'esdeveniments molt importants a través de la participació del mestre. O sigui que és tota una història que és molt important per Catalunya, però és molt important pel món. I jo tinc de dir que per tot el món es fan tota mena de coses pel seu aniversari. El Japó té una sala Casals. Als Estats Units es fan homenatges i concerts sempre, no pel seu aniversari. Continuament. I aquí s'han fet... S'ha d'esperar el dia que fa 40 anys que es va morir, vol dir això, senyora Casals? No. I jo tinc de dir una cosa. S'han fet moltes coses a la Fundació Casals i jo estic molt agraïda de totes les persones que han donat el seu temps i el seu amor i tot això. Però falta un pas endavant. I aquest pas endavant és el de que aquest museu sigui conegut i sigui el centre del violoncel, de la música, com ho és Salzburg per Mozart i per Viena, com ho és Kronberg, ara pel violoncel, que tindria de ser el Vendrell. Bayreuth per Wagner. És que estem parlant d'una música que realment va canviar completament la manera de tocar el violoncel i el va convertir en solista. Absolutament, però això també està relacionat, ho pregunto, amb el que és la cultura musical d'un país. O no tan sols la cultura d'un país, és la cultura musical del món. Sí. El mestre ha sigut una de les més grans figures de la música del món. I a més d'això, és un privilegi per nosaltres que tinguéssim un festival amb... No té de ser gran, pot ser petit, com aquestes que entra el Vendrell, que té tots els elements per fer-ho. Té la fundació, té la història, tindrà, si Déu vol, una sala audiovisual on es puguin veure totes les participacions del mestre que puguin tenir, musicals, d'interviews, de tot això. Però també s'ha de fer un centre on hi hagi un festival anual, on hi hagi classes magistrals, on hi hagi conferències que facin una setmana de festivitats que tothom vulgui venir. No de Catalunya, no d'Espanya, d'arreu del món, com venen els japonesos, com venen els alemanys. O sigui, tenim l'auditori que es va construir fa uns quants anys. El museu està en perfectes condicions. Tot és allí. El Vendrell, que és una ciutat preciosa, està a l'esperit del mestre allà, al cementiri. Està tantes coses que són perfectes. No tenim de fer res més, només posar el producte musical i l'intenció i donar aquesta sensibilitat que dona la música, donar aquest valor espiritual, cosa de que el seu
la seva figura no tan sols sigui una figura que ha estimat la pau i que ha fet tantes coses, sinó una cosa que viu, i que viu amb aquests nens que venen al museu, que venen al museu de les escoles, però també tenim d'aixecar un nivell perquè el Vendrell sigui un exemple de lo que la cultura musical és. El Vendrell, per Barcelona, per Catalunya i pel món. I tant, que això és el meu desig. És necessari, i és necessari. A més a més, és el que diu ella. És interessant perquè la infraestructura al Vendrell ja existeix. És un lloc turístic, hi ha platja davant. A més a més, davant de la casa... I per què no hi ha cap turisme? Costa Daurada. Venint cap allí. Per què no s'organitzen autobusos que vinguin? Perquè no s'ha fet. Perquè és difícil. Però, where there's a way... Com diríem en l'americà, bueno, hi ha un desig, es fan les coses i es poden fer. És qüestió de... Ara la Fundació té molts plans de solidaritzar els amics del museu, de fer participacions, de que el website sigui que tinguin tota la informació possible, que es puguin fer aquest festival central. I, a més, que no seria tan complicat. No, si tenim tot. La infraestructura realment existeix i és molt bona. I els músics estarien honorats de venir si s'organitza i es fa bé, naturalment. Es necessita un mecenatge i es necessita gent que s'involucri. Però també en aquests moments de crisi el mecenatge està funcionant molt bé. Això, per tot arreu del món. I, sobretot, hi ha molts antics alumnes d'en Pau Casals que peregrinen cada any al museu. Que peregrinen, i els violoncel·listes del món i els músics. Només tenen de saber on és i que se'ls recordi. I si hi ha un esdeveniment important, la gent hi vindrà. Sí. A més... Repeteixo, el dia que vaig anar, els japonesos tenien a la seva guia turística un pas obligatori pel Vendrell i estaven totalment entusiasmats amb la figura de Pau Casals. Això es necessita. Però no hi havia ni un català. Doncs això és el que reivindiquem justament. Nosaltres avui aquí coincidim amb el 40 aniversari de la seva mort. Senyora Casals, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Gràcies a TV3 per parlar-nos de la figura, de la persona també, la persona a casa del gran violoncel·lista que va ser Pau Casals, perquè entenc que en aquella època, per vostè, casar-se amb un home 60 anys més gran que vostè hauria de ser una decisió difícil i també poc entesa. Sobretot poc entesa. No tan difícil per mi. Vostè ho va tenir molt clar. Jo ho tenia molt clar, sobretot quan ell ja era a Puerto Rico i va tenir el seu atac al cor. I després d'això va fer mils de concerts. Sí. Doncs jo vaig dir, no. Jo no ho puc deixar, jo tinc d'ajudar-ho. Jo vull estar amb ell. Jo vull estar amb ell, i és això. És clar, després no l'han comprès immediatament, però després sí. La gent ho van comprendre. I la meva esperança és que aquest esperit del mestre sigui viu, que sigui viu aquí, i que es facin tota mena de comunicacions internacionals amb les entitats. Això és una de les prioritats ara de la Fundació, i de fer que aquestes coses es facin ara, després de 40 anys, encara que ja dic, s'han fet moltes, però falta el punt final que li doni grandesa, grandesa i projecció en la gran música. Això mateix. Gràcies. Marta, gràcies, repeteixo, per acompanyar-nos avui. Gràcies a tots. Els matins de TV3. Et veia també tu emocionat, Xavi? Sí, la veritat és que és una passada. Escoltant a Marta Casals. Sí, escoltant. Jo canvio completament d'història. Ara, tall i Xavi, concurs. Una cançó d'Eurovisió de l'any 84, ja em perdonarà perquè això és com molt interessant després de parlar del que hem parlat del mestre Pau Casals, però jo us vull fer jugar una mica més. Aquesta cançó es diu Lady, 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 ara donem a sentir, i continua. A veure, Xavi, va, a veure, fem memòria. Coneixem, ara me la cantarà en teta. Vosaltres no la coneix, Marta? També l'havia sentit. Molt registrada. No, ja ho veig, ja ho veig. Gloria, recorda-ho. Cal escoltar tot. S'ha d'escoltar tot, sí senyor. Molt bé. De quin any parlem? Parlem de l'any 84. Fa 4 dies. L'any 84 aquesta cançó va triomfar bastant a Eurovisió, representant Espanya, perquè va quedar a la quarta posició. I és justament una de les cançons amb la
sobre una obra de teatre que es diu De quan somiava. Una obra que encara es pot veure des de demà i fins diumenge, queden només 5 ocasions al Teatre Lliure de Barcelona. Una barreja agredolça amb el desamor i les cançons d'Eurovisió com a protagonistes. La idea d'hi és també com es diu la companyia que ha creat les actrius Sara Espígol, la Fiona Rycroft, la Màrcia Cistero i la Berta Girau, després d'acceptar la proposta del dramaturg i director de teatre Jordi Prat per portar endavant aquesta obra. De quan somiava és el que us deia, un espectacle hilarant per riure de la soledat. Importantíssim, riures de la soledat. És la història tragicòmica d'una actriu soltera, aturada, que no la truquen ni per feina. D'aquí que escrigui molt i que de tant en tant doncs canti a viva veu cançons de televisió per alliberar-se. Això és el que vol aquesta obra. La vaig anar a veure fa poc i la veritat és que vaig trobar que era una història molt, molt divertida i us la volia recomanar. Molt bé, fantàstic. Doncs queda recomanada. També avui la PT ens vol proposar recuperar un ofici que les nostres mares tenien molt incorporat, sobretot quan eren petites, després potser ho han anat perdent. La meva mare, potser perquè era una zona que em feia tota la roba. Ens feien la roba, eren autèntiques costureres. I està tornant, per sort. A la meva germana feia les tendinetes i els pantalons curts. Clar, clar, clar. Les tendinetes costureres, jo també soc bessó. Tenim imatges d'això? Sí. Les podríem portar, també. Doncs sí, us he portat la protagonista de que a Girona realment això sigui un boom, una tendència, i és que la Sílvia Castelló ha sigut l'empresària de l'any a Girona, sí. Has triomfat muntant aquesta escola que es diu Costura amb Q. Que necessari, Sílvia, sí. Muntar justament una escola de costura. Era molt necessari, no existia, no hi era, i llavors va ser veure molt clar el moment, fa 3 anys i mig que vaig obrir l'escola, i està passant de tot. I ara què està passant? Mira, ens ha portat un exemple sí. del que ella fa, perquè el que fan ells és, bàsicament, reciclar. Perquè el reciclatge està a l'ordre del dia. Clar, què passa? En comptes de dir aquest vestit ja no me'l poso, sí. Mira, el que ella porta, per exemple, ella em deia, és la faldilla que em vaig posar el dia que vaig conèixer el meu marit. Que va, oh, no, la primera cita. Això és una faldilla, que era això. Sí. El vaig retallar per aquí. Sí. Allà. Uh-huh. I li vaig posar una mica unes plomes. I ja està, fantàstic. Molt bé, ja l'has reconvertit, ja tens una altra cosa. Per fer això, de tota manera, Elena, se n'ha de saber. Home, què diràs? Se n'ha de saber, no? I el que tu fas és a la gent que ve al teu taller, com li podem dir taller? Escola. L'ensenyes a fer patrons, també? Com abans? Fem una mica de tot, o sigui, fem reciclatge de roba, però també ensenyem a gent a ser un bon patronista, a ser un bon dissenyador de moda, anar avançant i fer manualitats de tot tipus. O sigui, fem una mica també segons el que cada un necessiti. Això què és, per exemple? Com ho heu fet, això? Això és un vestit, això és un vestit d'una de les professores de l'escola i que també havia estat abans alumna. Amb aquest vestit, o sigui, a l'escola diguem que hi ha diferents espais. Sí. Digues. Comencen en un principi reciclant roba, fent una mica tot el més bàsic, sí. I llavors han arribat a un punt en el que algunes alumnes de l'escola han creat, jo també estic com a sòcia, com a associada... La vostra línia de roba. No, l'associació ADN Tèxtil. Vale? Mm. Això vol dir que hi ha gent que ja ha arribat a un punt que ha creat la seva pròpia marca de roba. Molt bé. Això seria un estil... Molt bé. Vale. Però, per exemple, això que veiem aquí, això és un exemple, per exemple, aquest aquí, a veure si el pot ensenyar. Ara el veiem. Això era un xal, un xal polar, sí. Que en un moment donat mànigues. Li ha fet 2 forats, no? I posa't, mira que fantàstic li queda amb la brusa que porta. Ah, sí. Bé, doncs és una solució. Mm-hmm. Això és molt fàcil, realment. Fàcil, 2 forats aquí. Home, molt fàcil, però jo no m'atreviria a fer-ho, això. Jo no sabria com començar, eh? Això quan vas trigant? Això perquè encara hem posat l'espai de costura al costat del cor. Ah, això l'hem de posar aquí, també. Quin tipus tenia, per exemple? Anem parlant. Això, nena, això és una samarreta i una faldilla, potser? Sí, ho vaig tenir tot, vaig retallar-ho, i això era una faldilla blanca, que també la vaig tenir. Sí. Bueno, doncs pot tenir
una peça de roba pot tenir moltes... I és moltes... un vestit de platja, fantàstic. O aquest que tenim en el maniquí, aquest petitet, pels nens, aquest també era una faldilla gran i em vaig fer quatre vestits. Quatre vestits, quatre vestidets de nena. Això necessitem una màquina de cosir? Sí. Sí? Sí. No podem fer-ho a mà, eh? Home, és que clar, tardaríem molt, eh? Tardaríem molt. Que, per tant, hem de saber... Tenen més dones que homes a la vostra escola? Sí. Sí. Perdó. Hi ha algun home? Vale. Sí. Sí, sí, també hi ha algun home. Algun també, algun també. D'acord, d'acord. La Cíntia ens volia fer un exemple clar, molt ràpid, perquè hauria de ser, suposo, ràpid, de com podem ara mateix fer alguna cosa. Mira, us arreglo això. Per exemple. Vale, tinc tres fills i en un d'ells em vaig comprar, me la vaig comprar, eh? Quan estava embarassada portava aquest top. Doncs ara el podem retallar, retallarem d'aquí i ens en farem una faldilla superxula. Però en quanta estona? Ara, ara. Ah, ara, ja. Val, d'acord. Ara el que estàs fent és treure... Sí, us puc anar explicant coses. Sí, sí, sí. Sí que, però, clar, després hauràs de cosir perquè no són tres fills, no? Ara nosaltres ho col·locarem, perquè... Ara ho col·locarem, jo retallaria... De fet, el més divertit és que això ja era... Que jo ja ho havia reciclat. Ho he tornat a cosir i per portar-vos-ho, perquè ho veiéssiu. Però aleshores el que tu ens estàs dient és que els teixits no passen de moda. El que passa de moda possiblement serà la forma que fa aquell vestit, no? Clar, jo el que sí que comentava amb Maria Josep, està tornant molt altre cop el d'aprofitar les seves coses. Està molt bé, a mi m'agrada molt la perfecció, que tot estigui molt ben acabat, però portar una jaqueta negra, superben acabada, no té cap mèrit. O sigui, no té cap mèrit, sí... Però que el que realment és important avui dia, crec, i a nivell d'emprenedoria, a nivell de tot, és que siguem creatius. I que sigui una cosa especial i diferent. I que allò no ho tingui la persona que va al teu costat, perquè probablement si és personalitzar... Ara es comença a portar molt el tema de que tu has fet tu... Do it yourself, no? Claríssim, claríssim. Do it yourself. Per tant, ho has d'anar dient, també, que t'ho has fet tu, perquè, si no, de què? Bé, sense que abans... Jo, sincerament, jo si em posés alguna cosa per mi... No, jo tu no et veig fent de roba de les teves filles, allò del teu fill. Bé, això perquè, repeteixo, hem de posar. No, no, primer n'hem d'aprendre. Hi ha un aspecte que diríem que és d'entreteniment, perquè jo suposo que com qui cuina això és una teràpia, i hi ha un altre aspecte que és també l'aprofitament. Som-hi. Ho tenim o no? A veure, ja ho tenim. Hem vist el top abans, doncs ara ja tenim la faldilla. Molt bé, sí senyor, amb unes simples tisores. Fantàstic. Ara ens podríem posar un cinturó exacte. Si m'ajudes. Perquè si no es veuria que ja la tindríem més o menys embastada, podríem posar una goma. Li posarem la goma. I ja tenim la faldilleta, fantàstic. Molt bé. Aquest món. Molt bé, doncs. I espereu un moment que us he portat. Us he portat una samarreta, a més a més. Per acabar-ho, per acabar el conjunt. Que també, que també està feta. Des d'aquí, la nostra reivindicació també avui, al món de la costura, un món que forma part de la nostra història més recent, perquè les nostres mares totes sabien cosir, i a més a més... I nosaltres ja ho hem perdut. I ara fins i tot un molt penjoll. Moltes gràcies, Sílvia. Gràcies per acompanyar-nos avui a l'Ematí de TV3, una creació feta en 5 minuts, ho han pogut comprovar els espectadors. Nosaltres ara fem una petita pausa, després parlarem amb dues grans artistes com són Lolita Flores i Loles León. Són dues de les protagonistes de l'obra Mas Sofocos, que a partir de demà es podrà veure al Teatre Condal de Barcelona. De seguida parlem amb elles i de seguida també, ja és a punt, ara mateix, el concurs Menja Sa, Menja Bé, de Danone. Fins ara. Per què dius Paula?
Bé, perquè és un tipus de personatges que sovint no són ells sinó representants. Ah, exacte. Que van a pujar, sí, la paraula és aquesta. I aleshores, a través del telèfon, senten el personatge, que ara, pel que sigui, que volen aquest quadre. I quan el volen, exacte, se'l queden. No se'l queden, exacte. Cada mes, cada dos mesos, es poden trobar subhastes d'art a... Passaven coses aquí. Sí, que s'explica, es diu que bé, els amants o fins i tot... Bé, ara no és el moment. No, però no, però la imaginació pot fer pensar que aquí poden passar. Però, els espais han de ser, haurien de ser molt més grans. Sí. El Floyd neix el 1932. 1932, és a dir, passem uns quants anys. Allòs de Vila, Museu de Pau Casals, un tall pel món. I Pau Casals, fotografies... De... Hi ha molta gent encara que no coneixen aquest museu. I aquest museu... El que dèiem abans. Hi ha molta gent, de fet. Aquest estiu vaig anar-hi. I em vaig adonar que la majoria de visitants eren japonesos. Perquè els japonesos tenen inclòs en la seva guia turística anar al Museu de Lluís i després anar cap a l'Orella a visitar el Museu de Pau Casals. Fotografies, tot el que vulguis, els japonesos típicament, i moltes escoles. Però t'adones que els catalans desconeixen molt aquest museu. Sí, i em sap greu. I probablement no és perquè no estiguin amb el Barça, sinó perquè no han tingut l'oportunitat. Però és que el museu és més que un museu Casals. El museu és un museu de la música, de l'esperit, d'ideals. És un museu que és tot un set. És interessant perquè la infraestructura al Vendell ja existeix. És un lloc turístic, hi ha platja de l'any, més a més a l'any de la casa. I per què no hi ha cap turisme? Per què no s'organitzen autobusos que vinguin? Perquè no s'ha fet, perquè és difícil, però ho he de ser guai. N'hi ha un lloc, es fan les coses. I es poden fer. És qüestió de... Ara la Fundació té molts plans de solidaritzar els amics del museu, de fer participacions, de que serà el website, sigui, que tinguin tota la informació possible, que es puguin fer aquest festival central i, a més... Que no seria tan complicat. No, sí, la infraestructura realment existeix. I els músics que serien honrats de venir, si no s'organitza i es fa bé, naturalment,
es necessita un mecenatge i necessita gent que s'involucri en aquestes coses. El mecenatge s'ha funcionat molt bé. És això, per tot arreu. I sobretot hi ha molts antics alumnes de Pau Casals que peregrinen cada any. I els violoncel·listes de mort i els músics només tenen un paper, un peix, i que se'ls recorda. I si hi ha un esdeveniment important, la gent vindrà. Sí, sí, sí. A més... El dia que vaig anar, els japonesos tenien a la seva guia turística un pas obligatori pel Vendrell i estaven totalment entusiasmats amb la figura de Pau Casals. Però no hi havia ni un català. Doncs això és el que va dir, justament. Nosaltres avui aquí coincidim el 40 aniversari de la senyora Mort. Senyora Casals, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Gràcies a tots per parlar-nos de la figura, de la persona també, la persona a casa del gran violoncel·lista que va ser Pau Casals, perquè entenc que en aquella època, per vostè, casar-se amb un home 60 anys més gran que vostè, devia ser una decisió difícil i també poc entesa. Sobretot poc entesa. No és tan difícil per a mi. Vostè va dir molt clar. És que jo ho tenia molt clar, sobretot quan ella... Ja ho van comprendre. I la meva esperança és que aquest esperit de massa sigui viu, que sigui viu, que sigui viu aquí i que es facin tota mena de publicacions internacionals amb les entitats. Això és una de les prioritats ara de la Fundació i de fer que aquestes coses es facin ara, després de 40 anys, encara que ja dic, s'han fet moltes, però falta el punt final que tenia grandesa i projecció a la música. Això és veritat. Gràcies. Marta, gràcies per patir-te. Acompanyar-nos avui. Gràcies a tots. Els petits de CB3. Et veia també promocionat, Xavi? Sí, la veritat és que... La passada... Tot de la Marta Casals. Sí, sí. Jo fent viu completament d'història, ara...
Thank you.
valoració, vaja, el judici que us podem demanar, o judici no, la valoració que us podem demanar en relació a aquesta sentència, aquesta resolució, la veritat és que davant dels casos concrets resulta molt incomprensible aquesta decisió. Si mirem els casos concrets, realment resulta molt incomprensible. I fins i tot un punt desoladora, o desoladora sense punt, tot incomprensible i desoladora aquesta decisió. Mirant els casos concrets. Ara és evident que des de la perspectiva del dret, aquesta és una decisió que no es pot anar lògica, que és la del dret, que respon als principis constitucionals que tenim establerts, que en aquest sentit no són diferents doncs, dels països del nostre entorn, i jo crec que és des d'aquesta perspectiva que s'entenen decisions judicials que ara els jutges ho han de prendre. I de fet, em sembla que ja n'han pres un, com a si mateix. Deia, més enllà d'això, com a població del govern, no hi podem afegir res més. És a dir, per una banda, això, mirant els casos concrets, resulta incomprensible i desoladora, aquesta sentència, a part, en qualsevol de la part, en aquests casos concrets, però des d'un punt de vista del dret, dels principis constitucionals, que, reitero, no són diferents els de països del nostre entorn, doncs això té la seva lògica. La té, del punt de vista dels principis constitucionals, que segurament aquí tots hi compartiríem, des de la perspectiva doncs, que l'objectiu d'una pena és redimir, que la justícia ha d'impartir justícia i no és un espai, doncs... Com a fills, però... Barcelona, de Barcelona, Mediterráneo, sol y mar, ya han derribado los chiquitos, ya no me... Descobreix que Barcelona és molt bé, això. Que no és de Barcelona. Según las cifras oficiales, en verano los robos con fuerza en domicilios aumentan más del 20%. Por eso, Securitas Direct recomienda que mantengas siempre activada tu alarma, cada vez que sales, pero sobre todo cuando estás en casa. Si todavía no tienes alarma Marisol, no esperes más. Llama a Securitas Direct al 902-236-236. No le des más vueltas, es fácil. Llama a Securitas Direct y la tendrás instalada en 24 horas, sin cables ni obras. Llama hoy al 902-236-236 y protege a los tuyos. Saps tot el que cal saber per una bona alimentació? Demostra-ho cada dia als matins al concurs Menja-se, menja bé patrocinat per Danone. Per venir a participar, truca. Cada dia podràs guanyar fins a 300 euros i un lot de productes Danone. Danone, alimenta somriures. El ministre García Margallo tanca definitivament la porta a la possibilitat que el president Mas intervingui a l'Alfort Mediterrani de demà a Barcelona amb aquest argument. El programa està cerrat. El president anirà a veure els assistents i se n'anirà. Sincerament, és un error. Un error, diguem-ne, impedir al president de la Generalitat parlar 3 minuts a casa seva. Espanya investigació als Estats Units van estirar trucades de correu de ciutadans espanyols amb l'escàndol per l'espionatge nord-americà a França i a diversos països. El Parlament Europeu proposa endurir la protecció de dades a internet i obligar les empreses a demanar permís expressament per utilitzar-les. Ecologistes en acció denuncien que tot Catalunya té nivells de contaminació atmosfèrica per sobre de les mitjanes establertes per l'Organització Mundial de la Salut, especialment l'àrea de Barcelona, al punt dels cotxes. Els operadors turístics molestos perquè es cobrarà entrada al Parc Güell i es limitarà l'accés a partir de divendres. Una de les principals agències de turistes japonesa retira la visita del seu català.
I avui entrarem al Circuit Barcelona, al Saló de Peix i al país més important del sud d'Europa per veure les últimes novetats del sector, com una cervesa feta amb aigua de mar o tapes de peix de fàcil consum. El Tata Martino deixa la banda de votacions i presentarà un 11 de gala amb Messi i Neymar al davant per jugar contra el Milan. La cita aquest vespre es sensiva en directe per TV3. El Milan manté el dubte de Balotelli fins a l'últim moment. L'entrenaria va ser un campió avui gris i fluixós. Hi haurà poc més de 200 seguidors plets, una xifra molt inferior a l'anterior cita d'aquest estat. És l'Audiència Nacional que s'encarrega de tots els casos de terrorisme i ha pres aquesta decisió en un ple extraordinari celebrat aquest matí que s'ha dit Marta Vilador. Marta, la decisió s'ha pres sense cap dels magistrats qui estigués en contra, oi? Així és, no hi ha hagut cap veu discrepant entre els 17 magistrats que integren el ple de la sala del Senat de l'Audiència. I la reunió ha estat curta, només ha durat una hora i mitja. De fet, els magistrats han entrat a la reunió amb un informe de la Fiscalia favorable a la sortida de llibertat d'Inés del Río. L'acte judicial que s'ha dictat avui diu que no hi havia cap altra alternativa. Diu que és un acte de compliment obligat per Espanya, que la sentència d'Estrasburg s'havia de complir de manera obligada i que la sentència és clara i concloent. Per tant, venen a dir que no tenien cap altra opció que la sortida de llibertat Inés del Río. Hi ha moltíssima expectació a la presó de la Corunya on s'espera la sortida de llibertat d'un moment a l'altre perquè la notificació amb aquest acte judicial ja ha arribat per fax en aquest centre penitenciari. Després, com deien, que no m'ha vist la reunió, els 17 magistrats de l'Audiència han ordenat la sortida en llibertat. Inés del Río ha passat 26 anys i 3 mesos a la presó i avui l'Audiència ha declarat totalment extingides les seves responsabilitats penals. Els mitjans de comunicació han titulat que tot el matí davant la presó de Teixeiro a l'espera que l'Audiència Nacional ordenés l'alliberament de la tarda Inés del Río. Ella és el primer presidenta que surt en llibertat després que el Tribunal d'Estrasburg va anul·lar ahir l'anomenada doctrina Palau. A mig matí l'Audiència Nacional ha decidit que quedava en llibertat i en el moment encara és al centre. Inés del Río Prada va ser condemnada a gairebé 4.000 anys de presó per 24 assassinats amb la banda terrorista ETA. Com a membre del Comando Madrid, va participar en alguns dels atemptats considerats més cruels de la banda, com el de la plaça de la República Dominicana, en què van morir 12 guàrdies civils. Amb les revelacions penitenciàries, hauria sortit en llibertat el 2008 abans de complir els 30 anys d'estada màxima, però l'aplicació de la doctrina Palau ho va impedir. Del Río va buscar empara al Tribunal Europeu dels Drets Humans, que l'any passat va resoldre per unanimitat en contra de la doctrina del Suprem. El govern espanyol, però, va recórrer la decisió que ahir el Tribunal d'Estrasburg va confirmar de manera ferma i irrevocable. L'Associació de Víctimes del Terrorisme ha criticat la rapidesa en què l'Audiència Nacional ha notificat l'excarceració d'Inés del Río. S'han concentrat a la plaça on del Río i Juan Chaos van col·locar un cotxe bomba que han matat 12 guàrdies civils. Han volgut retre homenatge a les víctimes del terrorisme i han anunciat més mobilitzacions en contra de la sentència del Tribunal d'Estrasburg que ha tombat, com deien, l'anomenada doctrinària. I el ministre de Justícia reaccionava així a l'ordre de llibertat del Tribunal d'Estrasburg. Si alguna vez desnudo el ejercicio de la función de juez y de fiscal, es cuando se tiene que adoptar este tipo de decisiones, además, pues, en contra del criterio que históricamente había mantenido siempre la justicia en España, desde nuestro Tribunal Supremo hasta nuestro Tribunal Constitucional. Son las consecuencias del cumplimiento, aunque les puedo asegurar que un día como hoy es un cumplimiento doloroso de la sentencia de Estrasburgo. El cas d'Inés del Río, doncs, obre la porta a la sortida de la presó de molts altres càrrecs i també de presos comuns, a qui també se'ls va llegar la pena. Un dels que podria sortir més aviat és Antonio Troitiño.
El seu és un cas especial. Ha estat 24 anys empresonat per una condemna de gairebé 2.200 anys per 22 assassinats. Va quedar en llibertat i després es va decidir aplicar-li l'última. Però, Pretinho, però, ja era a Londres quan l'any passat va tornar a ser detingut. Avui, justament, el Tribunal Superior de Londres ha de decidir sobre la seva extradició, però la resolució d'Estrasburg ha capgirat el cas. De fet, Londres està ara mateix a l'espera de saber si Espanya mantindrà o no aquesta petició. I en aquest últim cas, Pretinho no estaria en llibertat. Hi ha més casos. Divendres, l'Audiència Nacional ha de decidir sobre el recurs contra la doctrina per interposar per dos interessos de cap. Un és el cas de Josefa Mercedes Hernaga, membre del Comando Barcelona i condemnada a gairebé 800 anys de presó per l'atemptat d'Hipercor l'any 87. I encara un altre cas, el de Juan Manuel Piriz, condemnat a 61 anys de presó per l'assassinat d'un policia nacional i un exmembre de l'organització. Aquests i tota la resta de casos s'estudiaran de manera individualitzada, segons ha dit avui el fiscal general de l'Estat. La Fiscalía General del Estado no va a hacer una categorización general de la sentencia, sino que esperará a cada caso concreto para examinar las circunstancias de cada caso concreto, que en algunos casos son diferentes entre sí, para en el marco de la sentencia decidir si procede o no procede la aplicación de esta nueva doctrina emanada del Tribunal Europeo de Derechos Humanos. Finalment, el govern espanyol no accepta que el president Mas intervingui en el fòrum d'autodeterminació. Rajoy és la cara que cobrirà l'acte, que demà reunirà una decena de ministres europeus a Barcelona, i Mas demanava intervenir com a anfitrió. El ministre García Macaya explica avui els seus arguments per la negativa. El inciso del programa està cerrado hace mucho tiempo y la sugerencia de modificar el programa no ha sido bien acogida. Diría la posibilidad de que cualquier otra persona, cualquier otra delegación, solo intervienen los ministros de Portugal y Mauritania, que son los copresidentes del grupo 5+5, más el presidente del gobierno de la nación, como estado anterior. Estoy seguro que el presidente más acudirá a recibir al presidente del gobierno y acompañará al presidente del gobierno, que es lo que corresponde en estos temas. Y las tensiones ni se agravan, ni se disminuyen si nos salimos de lo que son las competencias y prácticas habituales. E insisto, en las prácticas habituales hablan solo los ministros de los estados de gobierno. No se puede intentar rebajar la tensión saltándose un poco la regla del juego. Doncs aquesta confirmació que la Moncloa no obre la porta a la intervenció del president Mas en el Fòrum Mediterrani ha coincidit amb la reunió de dimarts del Consell de Govern. Doncs cap al Palau de la Generalitat per saber quina ha estat la reacció de l'executiu que ha demanat aquest molt desencontre. El portaveu del govern es tracta d'un error innecessari, gratuït i incomprensible impedir parlar massa, i més quan es tractava de fer tan sols una salutació protocolària de només 3 minuts a casa seva, ha dit Francesc Homs, perquè el Palau de Pedralbes el gestiona la Generalitat i a més entre els organitzadors d'aquest fòrum econòmic hi ha l'Institut Europeu de la Mediterrània que presideix el mateix Artur Mas. Per tant, finalment, el president rebrà demà els participants, entre els quals aquests 10 ministres, en aquest fòrum informal subregional, ha remarcat OMS, perquè diu que no es tracta de cap organització internacional, i després el president assistirà amb normalitat al Parlament a la sessió de control. Per tant, això vol dir que no estarà a escoltar els discursos inaugurals d'aquest fòrum, entre els quals el del president del govern espanyol, Mariano Rajoy. Demanar 3 minuts per fer una salutació als presents en un lloc que és de la Generalitat de Catalunya, en un esdeveniment on la Generalitat de Catalunya està implicada, i que se'n sigui que no, cadascú que ho jugui. A nosaltres ens sembla el mateix que molt sorprenent i fins i tot jo crec que és un error. És evident que no està en la línia, diguem-ne, d'un principi de bona col·laboració institucional. Ens poden imposar no parlar 3 minuts en un acte a la Generalitat de Catalunya. I ens poden imposar moltes més coses, però el que no podran imposar és que el poble de Catalunya calli. Com us ho he dit després de la reunió setmanal del Consell Executiu, que entre altres acords ha aprovat dos decrets llei, un que autoritza l'Institut Català de Finances perquè es constitueixi en societat anònima en plena independència de l'administració. L'objectiu que pugui actuar com una entitat de crèdit en el marc de la Unió Bancària Europea.
i un segon decret llei que permetrà complir un any abans del que estava previst el compromís de reduir el sector públic en un 25%. El Congrés dels Diputats ha començat avui a debat dels pressupostos per l'any que ve. El ministre ha fet una defensa aferrissada dels seus comptes i del paper de la Unió Europea amb una advertència, Josep Capella, sense dimarts, eh? Sí, no li ha caigut al ministre Vicent de Vistó com el Toro citar Catalunya perquè se li entengués clarament l'advertència sobre els perills de la independència fins i tot per la continuïtat, ha dit, del projecte europeu a la seva globalitat. Precisament el ministre Vicent ha presumit de la recuperació de l'economia espanyola i ha parlat fins i tot que és un referent, un model i un exemple a seguir. Cristóbal Montoro ha fet un discurs de tres quarts d'hora que ha trobat pel que fa xifres o previsions, s'ha limitat a dir que els pressupostos són els que necessita Espanya per la recuperació. I sense donar noms, el ministre sí que ha llançat retrets cap a aquells que no volen ajudar a la recuperació i aquells que tenen idees com sortir d'Espanya i, segons ell, d'Europa. Si alguien se viera desde Europa, estaría retrocediendo dramáticamente en su nivel de bienestar. Juntos podemos y debemos avanzar. Juntos somos más capaces. Divididos, segregados, no saldríamos ni de la recuperación y pondríamos en peligro al proyecto europeo. Segons el ministre d'Hisenda, la recuperació és ja un fet i més que veure la llum al final del túnel, ha dit que ja som fora del túnel. Ahora, un año después, nadie habla del rescate de España. Antes, al contrario, cada vez hay más voces que lo que opinan es que España empieza a ser un ejemplo. Un ejemplo. El ministre ha dedicat diversos passatges del seu discurs als ciutadans. Els que segons ells són els autèntics protagonistes de la recuperació i els que més han patit la crisi. Carles Castell, del TV3, Madrid. Els comptes de l'any vinent no agraden ningú, però són aquestes 11 esmenes a la totalitat que es defensaran aquesta tarda. Només dos diputats en defensen aquests comptes. Els grups catalans afegeixen, a més, i denuncien la discriminació de Catalunya. Cosa que ni del TV. Són els pitjors pressupostos de la història de Catalunya. Ho direm no només en paraules, sinó de tothom que ho ha dit. Patronals de Catalunya, totes, els sindicats de Catalunya, les institucions catalanes, i és obvi que el ministre hauria de donar explicacions d'això. Aquests pressupostos són una mala notícia per Catalunya, també, no? Crec que els ciutadans de Catalunya patiran doblement aquests pressupostos. Primer, perquè són uns pressupostos que no tenen res a veure amb la realitat, són els pressupostos de la mentida i del patiment, però ara també perquè estem pendents d'uns pressupostos a Catalunya que aprovaran Convergència i Unió i Esquerra Republicana, que acabaran confirmant el viatge definitiu d'Esquerra Republicana cap a la dreta de Convergència i Unió. Aquests pressupostos tenen tanta credibilitat com el govern que sustenta cap. El que és segur és que continuen amb la teologia de l'austeritat, que només ha provocat patiment, desigualtat social i una pobresa extrema a 3 milions de persones. I també comporta una nova recentralització política que en definitiva vol dir castigar actualment els ciutadans. Si aquests pressupostos el que fan és declarar la independència de Catalunya pel que fa a les inversions de la despesa, que també es pugui provar la independència pel que fa a les aportacions de Catalunya a l'estat central. No, la dada del 25% és la dada dels datos territorialitables. A més, hi ha transferències en el capítol 4 i en el capítol 7 que posen en manifest que a Catalunya la inversió no és de 944 milions, sinó que són de 1.425. S'han de mirar totes les xifres i aquesta reducció del 25% no està. En el Congrés, el ministre Cartemarello ha confirmat que Espanya també està investigant si els Estats Units han espiat correus o trucades de ciutadans espanyols. Josep Capella. El canceller ha explicat això, que s'ha de fer aquesta investigació, que han de demanar també explicacions als Estats Units i que quan les tinguin, Espanya actuarà en conseqüència. No hemos tenido respuestas sobre ese tema, no tenemos constante a este momento de que se haya producido ese espionaje respecto a ciudadanos españoles.